si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant. És el vespre del dilluns 19 de novembre, dia després del debat de TV3, amb hores prèvies a l'entrevista de l'Àgora. Anem a Granollers a fer el míting central de campanya del Vallès Oriental. Estem... Senyor Junqueras, benvingut. Gràcies, bon dia. Moltes gràcies, bon dia. Són dies molt intensos, dies d'entrevistes, dies de rodes de premsa, d'actes, de mítings, de reunions, de xerrades, per tant, tot el dia estàs explicant coses a la gent. Segurament aquesta és la campanya més dura que he fet mai. Abans n'he fet dues com a candidat a l'alcaldia de Sant Vicenç dels Horts, una com a candidat a les eleccions europees, però segurament aquesta és la més intensa. Fa dos anys no era militant d'Esquerra Republicana, malgrat que era diputat d'Esquerra Republicana, malgrat que era regidor d'Esquerra Republicana i malgrat que el meu partit sempre havia sigut Esquerra Republicana, sempre, de sempre, de sempre, però en aquell moment era inimaginable que a mi em toqués l'honor extraordinari de ser el cap de llista del partit més històric, del partit més important de la història de Catalunya, del partit que segur que serà el que més contribuirà a portar el nostre país a la llibertat. És impressionant, la gent ens atura pel carrer, ens parla, hi ha gent que passa dalt d'un cotxe i ens fa un gest de suport, que ens fa la ve baixa de victòria o que ens fa amb el pols enlairat el signe de que anem bé. És molt bonic, la gent al carrer ens anima, ens acompanya, ens fa sentir el seu suport, el seu alè, i és una sensació preciosa. Parlar amb la gent, estar a prop de la gent, dirigir-me a la gent, és el més bonic de tot. El meu fill va néixer un 2 de novembre, la campanya va començar la nit del 8 al 9 de novembre i per tant és intens perquè tothom que hagi tingut un fill doncs sap que els primers dies, setmanes, no ho sé si els propers mesos i els propers anys són d'una intensitat extraordinària. Tants actes un enganxat amb l'altre, acabes una mica cansat i que no puc estar gaire pel meu fill que acaba de néixer i per casa meva. A mi m'agrada molt estar a casa meva, molt, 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 deu ser. Una de les coses que m'agrada més és parlar amb la gent, l'altra deu ser que està a casa meva. Potser ara hi ha un excés de parlar amb tothom i falta una mica d'estar a casa. El meu nebot, quan veu un cartell que està prou baix com per ell acostar-s'hi, s'acosta i m'acaricia amb la mà, no? Perquè tampoc no tinc gaire temps de veure'l. És una sensació, com podeu imaginar, preciosa. No ho sé, potser amb la cançó de Lluís Llach, cal que neixin flors a cada instant. Fes penosa lluita per l'avui i pel demà. Fes un cop de fals, fes donar la mà. Hi ha una gran part de la campanya que evidentment es fa amb el cotxe, amb el David Florejacs, que és el que condueix el cotxe i el que molt sovint doncs, aguanta en els moments més durs, el que intenta portar serenor també en els moments de més intensitat, el que fa una mica d'àncora enmig de la tempesta i també, evidentment, amb els Mossos d'Esquadra que ens acompanyen i que ens protegeixen i que fan molt bé la seva feina i que et donen molta tranquil·litat quan t'has de moure. Quan els actes van molt bé, quan hi ha molta gent, quan hi ha gent que queda al carrer, quan hi ha gent que no hi cap dins i hem de sortir i adreçar-nos a la gent que està fora, o per exemple fer un segon míting i demanar a la gent que s'esperi una hora i quart de fora al carrer o que vagi a fer un cafè mentrestant i que tornin per tornar a omplir la sala, la sensació és de que és bonica i tant de bo, tant de bo, tant de bo. Aquest ambient, aquest suport es tradueixi en vots. M'emociono en els mítings, m'emociono quan veig la gent que s'emociona i tots nosaltres, tots els humans, tenim dintre del nostre cervell un munt de neurones que s'anomenen especulars o neurones mirall i que el que fan és fer-te sentir el mateix que senten aquells que tens al davant. Són les neurones que són responsables de l'empatia. Si no compartissis les emocions dels altres,
ens hauríem de preocupar. Per tant, me'n sento molt orgullós de poder-me emocionar, tant en un sentit d'alegria, d'entusiasme, d'esperança, com a vegades també en un sentit d'una certa angoixa de fer les coses bé, una certa tristor quan veus que la gent pateix, una certa compassió, és a dir, una voluntat de patir conjuntament amb els altres, de fer teu el patiment dels altres per ajudar-los a suportar aquell patiment, de fer tot el possible per disminuir aquell patiment, de fer tot el possible per transformar la societat i fer-la millor. Avui ha sigut un dia llarg, el dia posterior al debat, com dèiem abans, el dia que tanquem amb l'Àgora TV3, que hem començat al matí una entrevista a Ràdio Estel per telèfon, però després amb el Fuentes de Catalunya Ràdio, un dia llarg, intens, com gairebé tots, potser una mica més, amb ganes d'arribar a casa, de veure la meva companya, el meu fill, i d'estirar-me al llit i dormir una bona estona. A poc a poc escriu.